Aquest entorn, entre la serralada prelitoral i litoral, entre Cardedeu i Llinars, va ser l'encaix perfecte perquè Tomàs Misser comencés a recórrer camins en bici. Això era a finals dels anys 80 i una dècada després ja es penjava medalles en competicions arreu del món. El 1997 es va proclamar campió mundial. 450 and he's going to do it. Misser has gone into the lead. He is going to win this competition in 448.27. S'havia especialitzat a la modalitat de descensos, és a dir, baixar el més ràpid possible un tram de recorregut en baixada. No tens por quan estàs baixant, no? Generalment tu el circuit l'has fet diverses vegades, el tens entrenat, saps per on passes, saps a la velocitat que pots anar, sempre evidentment tens molt més risc que en un altre tipus de proves, però bueno, era una cosa que ens agradava, que ens motivava molt, ens provocava molta satisfacció i a la vegada molta tristor, perquè moltes vegades tu jugaves tot en molt pocs temps i fallaves, però bueno, al final les sensacions que et produïa i tot el que et generava i els entrenos, realment que estàvem tota la família junts viatjant pel món, doncs realment això és el que realment ens atreia i el que ens va fer anar tirant endavant sempre. El 2003 va deixar la competició professional, però no els reptes personals. El darrer llisca amb la bicicleta sobre la neu en una nova prova, anomenada Snow Epic, que es va disputar per etapes a Suïssa i en què va compartir equip amb l'actor Santi Millán i el broker Joseph Ashram. I de nou va ser el millor de tots. La Snow Epic és una competició que s'ha iniciat aquest any i a part amb unes bicicletes molt específiques que es diuen Fat, perquè us feu una idea, si la bicicleta normalment porta una roda que és així, el que és la Fat Bike porta una roda que és així. Llavors, pues, la peculiaritat aquesta era com una mica sorpresa, anàvem a veure què passava i bueno, el primer dia vaig poder guanyar la primera prova, em vaig ficar líder i d'aquí pues, una darrere l'altra vaig estar totes molt endavant, disputant quasi totes les etapes i al final vaig poder guanyar la general i realment va ser una experiència molt bona. Jo sí que havia fet competicions de neu antigament, però perquè també es feia descensos amb neu i vulguis o no, doncs tens una mica, però no és un hàbitat que tenim natural aquí, com poden ser els suïssos, o poden ser noruecs que venien, o poden ser gent d'Alaska que venien expressament a córrer. I realment el curiós en allà va ser que estàvem després de la carrera i tots ens preguntaven el mateix, no? Com és que els espanyols sabeu anar amb neu, si no teniu neu, no? Si el vostre és el sol, la platja, la calor, com és que sabeu tant neu? La història és que amb aquestes rodes en un principi flotes, perquè com que tens més superfície no t'enfonses tant. Però clar, ens vam trobar amb unes condicions de glaç que era igual el tipus de roda que portessis. Llavors amb el glaç era igual que fos ampla que estreta, que la bici patinava igualment. Després el següent dia ens vam trobar amb molt poqueta neu i clar, arrossegues un pneumàtic que és exageradament ample pel tipus de condicions que això. Llavors realment és una bicicleta que ha de ser molt bo, doncs, com parlàvem amb els noruecs o amb els d'Alaska, no? Que per llocs d'estació d'esquí molt planeres, amb neu compacta, on la bici sí que flota, corre i roda molt bé. Però no el que ens vam trobar a Suïssa, que eren pujades fortes, baixades fortes, molt de glaç, i va ser realment molt complicat poder adaptar-nos a nosaltres a totes les condicions que ens vam trobar. Amb aquest equip, el mes de juliol, tornaran a competir al Canadà, una competició de 7 dies, però sempre tornarà al terreny que més li agrada trepitjar en bici, al Vallès. Tant Llinars com Cardedeu és un paradís per fer mountain bike, tens tot el que és la serralada del Corredor, Montnegre, tens tot el que és el parc del Montseny i en un moment et plantes a qualsevol banda. És complicat perquè he anat per tot arreu del món i he pogut anar en bicicleta per llocs que mai hagués pogut pensar, no? Però realment quan tornes a casa i veus el que tens al voltant, és espectacular. No tinc un lloc predirecte, no? Però la serralada litoral amb tot el que és el corredor Montnegre, hi ha uns corriols, uns caminets que s'han obert, que a pocs llocs del món pots trobar aquest tipus de terreny amb aquesta combinació de camins. I si vols alguna cosa molt més espectacular, amb una vegetació molt més abrupta, uns desnivells molt més alts, te'n vas al Montseny, Sant Hilari, el que és el Suí, i realment és que ho tenim tot aquí a l'abast de res, a una horeta de casa. Per mi el mountain bike a mi m'ho ha donat tot en la vida, no? I per mi és un estil de la vida, quasi, no?
Sembla curiós poder-ho dir, però realment visc del mountain bike, no? Llavors, per mi és un gaudir cada dia, és sortir amb la bicicleta el dia que pugui sortir i disfrutar. Moltes vegades tens la necessitat de sortir perquè és com que ho tens interioritzat i realment, tant sigui en bicicleta, com sigui anar a córrer, com sigui anar a nedar, com sigui fer qualsevol cosa, jo li diria a la gent que s'ho agafi amb paciència, que mica en mica et aniràs enganxant i que amb molta paciència i moltes ganes aconsegueix el que vulguis.